La veu del IE, la veu dels alumnes de Besalú. Podeu escoltar els nostres podcasts per YouTube a la veu del IE. Les nostres llistes de reproducció són programa setmanal dels alumnes de 6è i 2è d'ESO, viatgem per les llengües de 5è, projecte Besalú de cicle mitjà i endevinalles de cicle inicial.